Hola a tots, ara començaré un seguit de videotutorials amb el GIMP sobre retoc fotogràfic, de persones. Començaré a fer servir aquesta foto. Aquesta fotografia és una fotografia de la Sigourney Weaver, d'acord? Que és una actriu que m'agradava molt. Bé, l'he agafat de Wikimedia Commons, l'autor està aquí, Gage Skidmore, i la llicència és, doncs, reconeixement, que ja ho hem fet, i compartir igual. La podem readaptar senzillament si hem de mantenir aquests drets. D'acord? Anem a treballar doncs, amb ella. A veure, la idea, quina serà? Serà que comencem eliminant coses que ens molesten de la foto. En aquest cas el que ens molesta és aquest micròfon d'aquí, aquesta part del micròfon, i ara començarem a treballar sobre això. Per eliminar elements com aquest, el micròfon aquest que tenim davant, l'eina que faig servir habitualment és el tampó de clonar, el teniu aquí, eina clona, d'acord? El que farem serà, ens aproparem una miqueta per tenir una visió més detallada del que volem eliminar. Bàsicament volem eliminar aquesta part d'aquí. Anem a començar per la fàcil, que és la fàcil, que serà la pell, d'acord? El cable aquest que ens passa a través de la pell. Això és molt senzill perquè la pell és un element continu. Llavors serà molt més senzill. El cabell és la part més complexa sempre. A veure, com funciona aquesta eina? Doncs anem a l'eina de clonar, d'acord? I primer li he de marcar d'on vull copiar. El meu consell és que agafeu una part molt pròxima. Jo, per exemple, començaré netejant tota aquesta part d'aquí. Per tant, em situo aquí i aquí és on copiaré. Per dir copiar el que tinc que fer és apretar la tecla Control, i quan l'apreto ara, m'apareix aquell prohibit que hi havia. Quan la deixo anar hi ha un prohibit. Ara la torno a apretar. Ara, quan faci clic, ell em copiarà aquesta zona. Faig un clic amb el ratolí. Perfecte. Si us hi fixeu, ara em queda aquella marca i ja em puc moure. Allà on cliqui, on faci un clic jo amb el ratolí esquerre, ella em copiarà exactament això. Llavors, més consells. Sempre que cloneu, no agafeu un pinzell dur, agafeu un pinzell tou com aquest. Canviem el pinzell, la mida està bé, i clonem. Estic clonant, perfecte. Ja he fet la part de baix. Després retocarem aquesta paleta d'aquí. De totes maneres, penseu que això ho estem mirant de molt a prop, és a dir, a l'hora de veritat no es veurà. Ara el que faig és agafo amb el tampó de clonar un altre espai que no em toqui allò negre, aquí, copio aquí i continuo copiant. Perfecte, això ja ho tindríem i no faria falta gaire cosa més. D'acord? Si ara faig un seleccionar todo perquè se'n marxi, o no, em movem aquí a l'eina de moure, perfecte, ja està. Penseu que ara quan això recuperem la visió i ens tirem enrere, desapareix totalment. Fixeu-vos que a vegades sí que hi ha aquest efecte, d'aquí es queda una miqueta la marca de les rodones. Doncs ens podem apropar i retocar una miqueta. A vegades molt de prop no es nota i en canvi molt lluny sí. Més lluny sí. Doncs res, tornem a agafar l'eina clonar i busquem una progressió més neutra, com pot ser per exemple aquesta d'aquí, i a partir d'aquí anem clonant. Amb una línia més continuada. Perfecte. Doncs jo crec que ara sí. Perfecte. Ara ens queda la part més complicada, que és la part del cabell. Per fer la part del cabell, doncs aplicarem la mateixa tècnica, però grans dosis de paciència. Llavors, buscarem una posició que ens vagi bé per anar copiant. Intentaré, per exemple, aquests cabells que surten d'aquí s'assemblen molt a aquests d'aquí. Per tant, potser podria agafar una miqueta d'aquí, me'n torno un altre cop a l'eina de clonar. Hem quedat que aquests flocs podrien ser els bons, copio d'aquí i ara vaig fer un cabell aquí. Tornem-hi. D'acord. Ara agafarem una miqueta d'aquí i continuem. La tècnica no és més que aquesta, anar buscant llocs on recolzar-te, que siguin relativament propers, ara agafo d'aquí, i anar allargant-los per anar trepitjant i acabar de netejar això.
D'acord? L'he fet abans, ara us la busco i vaig a buscar com queda més o menys. A veure, si la tenim per aquí. Obra, sembla que és... estava aquí. I sense micro, exacte. Seria aquesta. I ara l'obrirem. Vale. Doncs aquí està, si ens apropem una miqueta, veureu que he anat copiant cabell, i aquí encara estan les restes del micro. Això ja he decidit que al final i després ho retallaré. Vale? Com veieu, des de lluny pràcticament ni es percep. Sí que es veu potser una miqueta per aquí, però a vegades es veu més perquè sabem què ha passat que no pas el per què. Vale? Per què més podria servir aquesta eina? Doncs aquesta eina, per exemple, podria servir per eliminar algun tipus de taques de la pell que volguéssim eliminar. Això seria més fàcil, per exemple, si veiem que aquí té una taca i el fotògraf vol eliminar-la, doncs res, seria el mateix. Aquí és encara molt més fàcil, perquè això sí que serà una cosa molt més neta i més polida. Copio d'aquí i a poc elimino la taca i aquí sí que no es veu res de res. El mateix podríem fer amb aquesta piga. Perfecte. Vale? I és una manera de netejar algunes petites taques que tinguem a la pell o alguna cosa. D'acord? Vale, doncs això seria la part de retoc i d'eliminar elements de la pell o d'una fotografia generant un fons simulat de lo que hi hauria d'haver sota.